Avui què fem? Avui fem gall negre del Penedès al cava. Ingredients: gall negre del Penedès. L'hem anat a buscar a Cal Nadal, a Sant Quintí de Mediona. Molt bé. Llavors, fem servir sal, orenga, pebre negre, llar d'ànec i cava. Primer de tot, el desplomarem una mica. Això és que t'estàs fent el xulo? Els pèls que hi ha que igual no han quedat ben desplomats, doncs els cremem, vale? Té, que fa fer aquí. No massa, perquè si no s'encongeix la pell, però bueno, matar i cremar els quatre pèls els quatre plomes que puguin quedar. Vale. Ara preparem la barreja en un bol, hi posem la sal, orenga, bastant d'orenga, vale? I el pebre negre. Vale. Aquí posarem el llar d'ànec, vale? I farem com una pasta. Vale, i el que farem ara és fer-li un massatge. Val? Jo ho poso aquí a la cocot perquè, bueno, hem de mirar per dintre també. Important, bueno, ara ho veureu, però mirar que us càpiga la bandeja o la olla al forn, perquè això ho farem al forn. Exacte. Un massatge ben xulo, que estigui per tot arreu, vale? I ara això, un cop ho tinguem tot ben barrejat, i dintre i tot arreu, vale? Que quedi ben repartit, per dins és important també. Ara això ho deixarem a la nevera 48 hores de maceració. Que això deuen ser 2 dies, no? Ah, això mateix, 2 dies. No, per cuinar sabeu que no heu de tenir pressa. Vale, ja l'hem tingut 48 hores macerant a la nevera. Una hora abans de coure'l el traiem de la nevera que es vagi atemperant. Vale? Ja el tenim macerat. Escalfem el forn a 200 graus. Important també, un cop ben neta, és que proveu que l'ampolla càpiga dins del forn, per alçada. Llavors el que farem ara és posar l'ampolla dins del gall. Vale? Posem l'ampolla. Farem el gall. I el posarem al màxim de dins que puguem, vale? Un cop el tinguem a dins, el que farem és obrir l'ampolla, vale? Sempre deixem el tap primer perquè si l'entréssim sense el tap podria entrar algú i tapant-se una mica, vale? Doncs ara el que farem, un cop hem tret el tap, és posar-lo dins el forn, val? Posem el gall a dintre, vale? Al centre, veieu que hi cap perfectament i ara doncs el deixem coure aproximadament unes 3 hores, l'hem d'anar vigilant.
També posarem un dit de cava a la base, que això ens ajudi a que bulli el cava de dins a l'ampolla. Vale, mentrestant agafem unes patates Mona Lisa, les netegem bé per fora amb un fregall, que no tinguin terra, i les posem a una bandeja per anar al microones. Afegim una mica d'oli, una mica de sal, les punxem una mica perquè no petin. Les posem al microones 5 minuts aproximadament. Després els hi donem la volta i més tard les afegirem al gall. Ara les xafem una mica. Que trenquin. I donem la volta al pollastre perquè porta molta estona des d'un cantó. Ara li donem la volta a l'altre i picarem una mica l'ampolla perquè precipiti. Vale. Li deixarem una horeta més. Quina temperatura tenim de cocció i ja està pràcticament fet. Ara el traurem i el posarem a dintre la greixonera, vale? I el acabarem de marcar un moment. La part de cava que us sobri el podem banyar per sobre perquè acabarem de rostir una mica la pell i acabarem de lligar la salsa. Doncs ja el tindrem. Ara el anem a servir. Avui hem fet gall negre del Penedès al cava.